Endavant. Doncs molt bé, Mercè, crec que ha estat interessant i agraeixo, per tant, la paciència d'escoltar-nos tots plegats, però crec que és un exercici que val la pena retenir. Assumeixo que no puc contestar argumentalment cada una de les coses que han aparegut, més enllà d'agrair les coincidències, òbviament, que també caldria matisar, però que caldria fer. Però en tot cas dedicaria de les coses que m'he apuntat com a rellevants, que eren invectives més o menys directes, el que crec que hem d'apuntar. De la intervenció de la senyora Navarro, agrair que ha posat sobre la taula, allò que en 19 minuts no hi ha temps, i és el tema de la salut mental i dels suïcidis, que és efectivament una de les coses que clamen al cel. I això afectant d'una manera violenta molts estrats de la població, inclosos els sanitaris. De la comissió, dels experts que consulta, jo no sé, això que contesti qui ha de contestar, sabem que el president Torra en el mes de juliol va nomenar una comissió d'experts que han parit un document en 2 mesos de 30 mesures que ens hem mirat amb molt de detall i que no són més que el mantra dels mateixos experts de sempre, dels mateixos que representen bàsicament lobbies, interessos i, evidentment, molt poca gent defensant la salut pública, i insisteixen en el tema de la col·laboració público-privada com la panacea que ens ho resoldrà tot, cosa que nosaltres tornem a denostar. Respecte als resultats i la necessitat de superar l'apagón informàtic, escolti, senyora Navarro, d'acord, i ha estat un apagón orientat, a més, i a més cal recuperar la credibilitat, paraula molt important, que en aquests moments s'ha perdut. Amb la senyora Escarp, evidentment, hi ha coincidències molt notòries, s'ha escoltat poc, evidentment, ha parlat que jo soc un expert i jo, en aquest cas, no parlo des de la bata blanca, sinó des de la ciutadania, i per tant jo diria que més que expert soc un tossut, vull dir, són dels que no... Després parlaré si tossut és el mateix que dogmàtic, que evidentment no és el mateix. Som capaços de, la primera i la segona, contenció, canviar, els rastrejos són diferents, els tests són diferents. Sí, senyora, és efectivament cert, i això es pot explicar perquè la ciutadania, contra el que alguns es pensen, és capaç d'entendre bastant bé allò que se'ls expliqui bé i que no porti truco darrere. Característica per fer-ho bé. La primera, dir la veritat. I dir la veritat, com jo diria, amorosament clara. Clara vol dir sense amagar l'ou i sense orientar interessos que no són confessables, però sobretot, a més, deixant la llum de l'esperança, perquè aquesta és sine qua non per poder viure. Miri, ens hem de dir tota la veritat. L'auditoria, com vostè ha dit, efectivament, total i absolutament. Les prioritats són d'atenció primària de salut pública, necessàriament, segur, hasta el Lancet ho diu. L'auditoria és de recursos, evidentment, és de com s'han mogut, cap on han anat, i és, evidentment, de tot el capítol de com s'ha gestionat aquesta pandèmia, com s'està gestionant de malament. Vull dir, clar que sempre tenim la sort, entre cometes, maleïda, de que de vegades, sovint, Madrid ho fa pitjor. Bueno, doncs, escolta, a mi la senyora Ayuso no em tranquil·litza en absolut perquè deixi d'analitzar el que passa a casa nostra. Miri, vol que li digui una cosa? Vostè, que com de socialista, del grup socialista, he denunciat que la senyora consellera Vergés no ens ha rebut a la Marea Blanca amb tot el temps que porta un temps. El ministre senyor Illa tampoc. I ja sé que porta menys temps i que a més l'ha agafat bastant ocupat. Vull dir que en aquest sentit vull reconèixer que no ho ha tingut fàcil, però nosaltres reiterem la voluntat de veure'ns amb ell perquè pensem que podem ajudar, no incordiar, ajudar. No ens ha rebut i sí que ens dol que en canvi ha rebut sistemàticament els representants de la indústria farmacèutica o dels lobbies més corporatius que tenen el seu dret a existir, però el lobby de la ciutadania expressat en forma de participació també. Sí que li agraïm, en tot cas, és un exemple a retenir i ja té retorn entre la ciutadania, que no és tonta i sabemos lo que queremos, quan el senyor Salvador Illa, que va assistir a un sopar absolutament impropi, absolutament inadequat, absolutament criticable, va tenir la honestedat immediata de dir, perdoni, m'ho han criticat i tenen raó, em vaig equivocar. Doncs sí senyor, així ens es guanya credibilitat, encara que això no li estalvia que quan l'hàgim de criticar el criticarem. La senyora Marta Ribas ha recuperat una cosa que no se'ns pot escapar. Dins de la crisi hem parlat de molts dels paràmetres
dels inputs. Evidentment, el mediambiental és un clar, absolutament clar. Respecte al tema de l'oportunitat en aquest moment, jo quan dic que l'oportunitat és un terme confús, la batalla del llenguatge és permanent, està aquí, present avui també. Una cosa és l'oportunitat, l'altra és allò que és oportú i l'altra és l'oportunisme. És a dir, a veure, en tot cas el que queda clar actualment és la imperiositat de la necessitat d'actuar. Per tant, com tenim un mandat necessari que passa per la supervivència, primer la de les persones, i evidentment de les persones amb tot allò que correspon, doncs endavant. La paraula governança nosaltres a Marea Blanca l'utilitzem molt poc, perquè governança, si fem història, ha estat una paraula que sonava molt bé quan va aparèixer, però que s'ha utilitzat per moltes malifetes, allò que en diuen consorcios i conxorxes, en definitiva. S'ha de fer un pacte de salut, em preguntava. Aviam, la paraula pacte també té unes connotacions que acostumen a presumir renúncia, que acostumen a veure, pacte és de la voluntat d'acord, d'escoltar-nos, d'acordar objectius i d'exposar formes d'arribar-hi, és a dir, necessitat de fer política, en definitiva, i sociopolítica, en definitiva, segur. Com cal actuar en aquest pacte? Home, primer, evidentment, s'ha d'anar a resoldre l'immediat. I torno a dir que l'immediat en aquest moment és la supervivència, que ens estan matant. Ens estan matant les circumstàncies, vull dir, la Covid i tot allò que comporta. I després és evident que hem d'anar-ho fent de manera que anem posant les bases per allò que després ha de ser més sòlid. Al senyor Santi Rodríguez li agraeixo la seva franquesa. Les discrepàncies, de fet, m'han tranquil·litzat d'entrada perquè jo li manifesto les meves discrepàncies amb el partit polític que jo parlo de les polítiques que practiquen, en definitiva. No és una qüestió personal ni... I deia que el meu discurs ja el sabia perquè és molt dogmàtic, és bàsicament ideològic. Perdoni, senyor Rodríguez, el que vostè diu i fa és dogmàtic i ideològic. O és que realment les pràctiques neoliberals de les polítiques neoliberals, d'allà on manen i han manat i pensen tornar a manar, no són ideològicament compromeses amb una forma que es diu neoliberalisme de governs. No em digui que jo és que predico la solidaritat i vostè l'eficiència perquè alguna cosa no és veritat. La demolició, quan he parlat de demolició, sé que és una paraula que pressuposa coses, pressuposa intencionalitat. No dic voluntat, ningú voluntàriament, en principi, hagi de presumir vol matar ningú, però sí responsabilitat. I la responsabilitat hi és. I hi ha responsabilitat quan ets conscient que estàs imposant una sèrie de mesures que en comptes de millorar enredereixen i empitjoren. No es pot dir com se'ns ha dit. Ara acabem de contractar 300 sanitaris més pels CAPs per a l'atenció primària. Miri, no en toca ni un per CAP. No es poden seguir tancant CAPs i mantenint tancats serveis. No es pot utilitzar el telèfon perquè jo amb 50 anys de fer de metge, més enllà de fer de ciutadà, que això ja ho feia des d'abans i penso fer-ho fins després, escolti, no es poden palpar abdòmens des del telèfon. Miri, que m'ho expliquin com vulguin perquè això és la mare de tots els horrors. I el llenguatge, i crec que és molt interessant, precisament dir-li això a vostè. Home, una de les característiques, a part de la universalitat, etc., que caldria matisar cada paral·lel contingut, parla de la sostenibilitat. Quan la sostenibilitat és l'argument que s'utilitza sistemàticament des dels mercats per sotmetre, per rendir, per posposar i per situar prioritàriament els interessos dels mercats, que és lo sostenible, nosaltres li diem que no, que els mercats, que el capital desaforat en la situació actual, el que ha demostrat precisament és que no és sostenible. Vull dir, la sostenibilitat vindrà quan realment fem una reforma a fons. La intervenció de la sanitat privada diu i no pagar-la. Miri, escolta, hi ha moltes coses que estem dient que la sanitat privada se n'està utilitzant, que està parasitant. Hi ha demostracions i hi ha coses que estan a tribunals i n'hi ha d'altres que estan pendents d'anar a tribunals, però en tot cas estem dient que, goita, diu, és que és millor o que és pitjor, ha sortit abans. Miri, són diferents. Una cosa és la sanitat pública, la salut pública entesa com un dret, i una altra és la sanitat privada entesa com un sector de negoci, que jo no dic que no existeixi perquè sembla que la Constitució això ho empara. Doncs em sembla perfecte, però que són diferents, que tenen finançament diferents, que han de tenir formes de gestió diferents i que han de tenir objectius que necessàriament hauran de resultar diferents perquè és legal i legítim que en el capital privat, en les empreses privades, si no surten les comptes i no es fa un benefici, doncs pleguen, tanquen barraca i se'n acabó, cosa que no pot fer ni farà mai la sanitat ni la salut pública. Per tant,
pagar, sí, potser ja passarà en comptes, però després, a Catalunya ja passarà en comptes. El que no pot ser és que cobrin gairebé quan encara no han començat ni a treballar. Senyora Gemma, vostè li toca el paper d'Esquerra Republicana, que no és fàcil en aquest moment, generalment no és fàcil, però és per culpa seva, li recordo. En tot cas, faci-s'ho mirar, en tot cas, perquè parlo no d'Esquerra Republicana, parlo de les accions de govern. Tinc molts companys i amics d'Esquerra. Ha al·ludit, evidentment, de la necessitat del consens sanitari, que hi ha consens sanitari sobre tot el que s'ha fet malament, en definitiva, i de que cal canviar les coses. Canviar vol dir no només fer diagnosi, vol dir posar tractament i rectificar. Es queixa de que no trobem professionals, jo torno a dir sempre treballadors i treballadores, per ordre, com estem afortunadament molt feminitzats, treballadores i treballadors de la sanitat, de la salut, dels serveis públics, de l'atenció social, dels serveis socials, de tot allò que conforma aquest aixopluc del que abans deien estat del benestar, dient que no ens oblidem de totes aquelles persones, deixin-m'ho recalcar, que tenen la dependència, aquelles persones que en tenen l'exclusió, que tenen la pobresa extrema. Un cantar no ha sortit aquí, però no pot ser que avui algú no hagi dit i hagi de ser, si més no jo, qui recalqui que les pensions dignes i no retallades i garantides i aquelles subvencions de caràcter finalista aprovat democràticament, com pot ser a Catalunya, la renda garantida de ciutadania, amb un 85% de rebutjos en funció del que està rebutjant per motius de caràcter formal, de que no estan ben formulades, no pot ser. La renda mínima s'ha de cobrir, la renda garantida s'ha de cobrir, i a Catalunya, dic, tenim una que està pendent només de que realment s'implementi. Els rastrejadors, no entro en el tema, però en tot cas, goita, més que ara ja no toca. No, és que quan tocava no vam fer-ho. És que clar, és que com ja no toca, passa pàgina. Passa pàgina no, jo dic, reclamo que el que hem de rastrejar, els mecanismes de caràcter científic per evitar el coneixement de la propagació de l'epidèmia, aquests han de seguir permanents i vius, i no es pot dir que també ja ho farà l'atenció primària, perquè l'atenció primària ja té residències que n'és referent, ja té escoles que n'és referent, ja fa l'atenció d'urgències que n'és referent, ja pretén atendre els crònics i cronicitats que n'és referent i que no li deixen fer. Tinc masses companys i companyes que surten plorant de les guàrdies. No es pot sortir d'una guàrdia amb 70 telefonades per fer. Ja n'hi ha prou. I si no, miriu amb el que està passant. La gent se n'està anant. Produïm treballadores i professionals acreditats i se'ns n'anaven històricament a Anglaterra i a Alemanya i a França, que no se'n continuen anant perquè cobren molt més, però és que ara se'ns en van a Aragó, se'ns en van al País Valencià i se'ns en van a Balears perquè també cobren més i són millor atesos. No es pot seguir contractant de forma precària, no es poden tenir MIRs a menys de 1.000 euros de salari, no fent formació sinó fent tractament de trinxera. No es pot abusar de la voluntarietat dels voluntaris. S'ha de fer seriosament i això necessita recursos finalistes. I vostès són els que ho decideixen, perquè no només tenen la Conselleria de Salut, també la de Serveis Socials i també la d'Economia. I també la d'Economia. Per tant, això jo deixi'm explicar-li així de clar, els determinats en salut, per suposat, ens agradaria que ens escoltessin. La Lucía ho diu sempre, i ho ha dit avui també, salut en totes les polítiques. I jo diria, com es fa la participació perquè pugui... Escoltant-nos. Salut en totes les economies i la ciutadania en totes les polítiques de salut. Estant-hi, sent escoltats, en definitiva, amb veu i vot. He dit abans, no s'ha repetit la paraula, però la torno a dir per si queda, que nosaltres som titulars i codecisoris. No estem enviant la gent a fer intervencions quirúrgiques, però la ciutadania sap perfectament el que vol i sap el que ha de fer per aconseguir. Què està disposat a donar? Senyor Jordi Monell, vostè té l'altre paper. M'ha encantat que subscriveix el tema que en el 2010 van haver-hi retallades. Realment vam estar molt actius, alguns que ja hi érem, ja veníem d'estar-hi molta estona, que a més vàrem assenyalar, perquè sembla que tant Esquerra, però sobretot vostès, en aquell moment, com si això ho hagués fet no sé qui. No, perdoni, el senyor Artur Mas i el senyor Boi Ruiz són membres insignes de la seva trajectòria i per tant els volem assenyalar amb el dit i vam sortir al carrer fins a posar en evidència el que estaven fent, que era malbaratar. No eren retallades, dèiem que eren destralades i goita si eren destralades, que encara duren perquè a més no s'han revertit. Privat dolent, el Ripoll menys mal que el tenim. Escolti, privat jo no he dit privat dolent,
Jo dic que privat té uns mecanismes financers i de gestió i públic uns altres mecanismes i de gestió. Però això ho pot entendre la ciutadania. Si vas curt de recursos en una família, si el que pots fer és comprar, amb els pocs recursos que t'arriben, de la renda garantida que cobres perquè has tingut sort de cobrar-la, doncs compraràs llegums cuits per cuinar-los a casa i fer-ho el millor que pugui. El que no faràs és encarregar un càtering a una empresa privada que, a més, legítimament, i no ho discuteixo, té dret a tenir beneficis. Si té dret a tenir beneficis, aquests beneficis d'on surten? Surten, evidentment, d'aquells diners públics que li han aterrat en forma, està molt bé i és molt conegut i no m'extenc, però evidentment és reducció de cartera de serveis, és evidentment selecció de serveis negatius, és evidentment condicions de treball. Senyor Barberà, porta més de 15 minuts. Acabo immediatament perquè agraeixo la paciència. Preguntes directes que havia fet. Hem après prou? Bueno, la ciutadania anem aprenent a bufetades. Els polítics han après prou? Doncs volem saber-ho i constatar-ho i ho demanem a clams. Normalitzem les farmàcies, s'ha preguntat diverses vegades. Només deixar això. Una cosa és el sistema farmacèutic entès com la farmàcia hospitalària, la farmàcia ambulatòria, la farmàcia de la ciutadania, de la botiga de farmàcia, i una altra cosa és la indústria farmacèutica. No fotem barreges perquè llavors sí que ens perdem. Escolti, ja ho he deixat, acabo. Miri, no hi ha pròrrogues. Estem en temps de descompte, jo també, i acabo. O ens atenen, o rectifiquen, o ens trobarem als carrers, ens trobarem a la lluita, ens trobarem, que és sempre saludable, democràticament, pacíficament, ens trobarem allà on calgui, als tribunals, a les urnes, i alguns que tenim moltes patologies associades i tenim massa llarg recorregut, potser ens trobarem a l'infern. Salut.